planxa de surf. Com va, Henry? Com estàs, planxa de surf? No em puc queixar, col·lega. El sol brilla, les onades trenquen a la platja i la sorra em fa pessigolles a la quilla. Podríem dir que és un altre dia de platja al·lucinant. Però escolta una cosa, no hauries de ser a l'aigua i no a la sorra? No, Henry, he d'estar alerta fins que passi l'onada perfecta. Com aquella d'allà! Hola! Exacte, col·lega, a fer surf. Ostres, planxa de surf! Em sembla que és l'onada més grossa que he vist mai. Doncs mira, si aquesta t'ha semblat grossa, ja veuràs quan arribi la superonada més bestial de tots els temps. La superonada més bestial de tots els temps? Això mateix, Henry. És l'onada més alta, més ràpida i que més esquitxa de totes les que es fan al mar. I saps què? Ningú l'ha pogut surfejar encara. Estic convençut que tu la podràs muntar. M'encantaria, Henry, però el meu surfista s'ha hagut d'anar a casa a canviar-se perquè tenia sorra al banyador i tota sola no podré muntar mai una onada com aquesta. Tant de bo hi hagués un altre surfista per aquí que m'hi ajudés. Acabo de tenir una gran idea, planxa de surf. Em podria convertir en surfista i tots dos podríem mirar de muntar la superonada més bestial de tots els temps. Quina bona idea que has tingut, Henry! Escolta, planxa de surf, em sembla que t'ho hauria d'haver dit abans. La veritat és que no he fet mai surf, jo. Nedo molt bé per això. No cal que pateixis, col·lega. Mira, el primer que has de fer és encerar-me bé. Ep, ep, ep! A mi no et patinaran els peus quan et mullis, així no hi ha perill que rellisquis. Ara estira't sobre meu i braceja cap a una onada. Així? Això mateix, molt bé, col·lega. I quan vegis que l'onada s'acosta, et poses dreta sobre meu i em portes fins a la platja. Hop! Ostres, Henry, ets un crac. Aviat podrem muntar la superonada més bestial de tots els temps. I mira, ja en ve una altra. Va, anem-hi, corre! Molt bé, doncs va, no perdem ni un minut. Endavant, som-hi! Hola, Dofí! Hola! Henry! Hola, Gavina! Hola, Henry! Hola, Tortuga! Hola, Henry! Fins aquí, col·lega. Ara l'únic que hem de fer és esperar que arribi la superonada més bestial de tots els temps. Mira, planxa de surf! Em sembla que ja ve! Iuhu! Sí, és veritat. 3, 2, 1, braceja! Molt bé, col·lega. Posa't dret. Ara ho faig, planxa de surf! Ara ho faig! Vinga, som-hi! Iuhu! Ostres, tu, ha sigut una passada autèntica! És increïble que hàgim aconseguit muntar la superonada més bestial de tots els temps! Em sembla que no era la superonada més bestial de tots els temps. Aquesta és la superonada més bestial de tots els temps! Que faci surf qui pugui! Tu pots, Henry! Aguanta, Henry! Avall va! Visca! Ostres, ho hem aconseguit, col·lega! Hem muntat la superonada més bestial de tots els temps! Sí, és veritat, planxa de surf, però no ho hauria aconseguit sense la teva ajuda. Va, qui vol fer una barbacoa a la platja? Jo! El dia que el Henry va conèixer una platja de surf, s'ho va passar molt bé amb la gent. El dia que el Henry va conèixer una platja de surf, va fer molts amics i va estar molt content. Henry! La meva mare em crida planxa de surf. Me n'he d'anar. M'ha agradat molt conèixer-te, de debò. I a mi conèixer-te tu, col·lega. I gràcies per ajudar-me a muntar la superonada més bestial de tots els temps. No es mereixen. Que vagi bé. Fins una altra, Henry. Adéu. Ja vinc, mama.